Hola, bon dia. Sí. A veure, doncs aquesta intervenció constarà dos parts, com ha dit el Xavier. En primer, jo els intentaré explicar quins són els recursos i els serveis que des de la Diputació de Barcelona s'ofereixen als municipis per la gestió de tot el procediment d'adequació de les activitats a la LIA i en general per a l'aplicació del règim establert en aquesta normativa. En segon lloc, com ha dit, passaré la paraula a Concha Puebla, que ja ens explicarà quin és el procediment d'adequació de les activitats de l'annex 3 d'acord amb l'ordenança tipus de la Diputació. Com ja saben, la Diputació va optar per un règim intervencionista respecte a aquestes activitats en el sentit de que les va subjectar al règim de llicència, al règim de permís, en comptes del règim de comunicació. I també es va establir una certa analogia en quant al règim de controls i el règim d'adequacions. Doncs bé, s'ha elaborat una proposta de modificació de l'ordenança, la primera per adaptar-la a les lleis 4/2004 i llei 12/2006, i posteriorment ara la recent proposta de modificació que presentarà la Concha és la per adaptar-la a la llei 17/2007 que és objecte d'aquesta jornada. Tota la meva intervenció la tenen penjada a la web de la jornada i també volia recordar-los que a la web de la gerència de la Diputació tenen també tot un apartat destinat a l'adequació de les activitats en el qual, a més de les propostes de modificació i de la normativa, tenen tota una sèrie d'informació que consideren que pot ser-los molt útils per tota la gestió del procediment d'adequació. Quan es va plantejar des de la Diputació quin havia de ser el suport als municipis per la gestió de les adequacions de les activitats, van detectar que tres eren principalment les necessitats. En primer lloc, els ajuntaments tenen necessitat de conèixer quines són les activitats que efectivament s'estan desenvolupant en el municipi, en el terme municipal. En segon lloc, també tenen necessitat de saber quin és el seu estat de legalització. També necessiten un programa, una eina informàtica àgil que els permeti tota la gestió del procés d'adequació i en general de la intervenció de la LIA. I en tercer lloc, la possibilitat d'accedir a una assistència tècnica i jurídica personalitzada. Doncs bé, aquestes tres necessitats responen als productes o els serveis que ara els presentaré i els quals no són nous perquè ja portem al voltant de 10 anys oferint. En quant al primer producte, el cens d'activitat ens ha de permetre conèixer quines són efectivament les activitats que es desenvolupen en el terme municipal, la seva situació administrativa i la seva incidència ambiental. En el marc del procediment d'adequació considerem que el cens d'activitat ens ha de ser molt útil perquè ens donarà una primera informació sobre aquesta classificació d'activitats i en relació amb la llei 17/2007 sobre si aquestes activitats efectivament disposen d'una llicència municipal per al desenvolupament de la seva actual activitat i també si tenen l'acte de comprovació. També si aquestes activitats s'han desenvolupat d'acord amb el... Perdó, s'han ja tramitat conforme a la LIA o bé si aquestes activitats estan en règim d'adequació o s'han adequat. Doncs bé, tota aquesta informació després es configura en una base de dades. Aquesta base de dades del CENS té tres blocs, les dades relatives a l'activitat, les dades tècniques, les dades del titular de l'activitat i les dades de la seva situació administrativa. Hem elaborat ja uns 50 censos d'activitats als municipis i estem en tràmit de tramitació d'uns altres 10. Tota la informació de la base de dades considerem que no només és útil en el procediment d'adequació i en la gestió del procediment dels procediments establerts a la LIA, sinó també pot ser útil per a altres polítiques municipals. La informació de la base de dades també té el seu trasllat en un suport cartogràfic i aquest suport cartogràfic està preparat per la seva vinculació amb el sistema d'informació geogràfica amb el que compti l'Ajuntament. També informar-los que s'està treballant perquè aquesta informació tingui el seu trasllat en el sistema d'informació territorial geogràfic de la Diputació, el SITMUN. Aquí tenen, en quant al contingut, en primer lloc la base de dades, que com hem dit és la foto de les activitats del municipi. Aquesta base de dades té el seu trasllat en l'eina informàtica GEA que després presentarem. En segon lloc, la memòria, que ens permet fer una explotació de les dades obtingudes i també fer una sèrie de conclusions i una proposta d'actuació al municipi. I en tercer lloc, la cartografia. En quant a la metodologia, en un primer moment hi ha la recollida d'informació, que no només és la informació que puguem trobar en l'Ajuntament, bé a través de les seves bases de dades o bé a través dels expedients administratius, als quals es fa un anàlisi exhaustiu, sinó també tota aquella informació que puguem trobar en altres administracions i organismes públics.
i també a través del treball de camp que ens permet detectar aquelles activitats de caràcter clandestí o aquelles modificacions que s'hagin operat. I en darrer lloc, aquesta informació també l'obtenim a través dels qüestionaris que s'envien als titulars de les activitats i sobre els quals es fa un seguiment personalitzat de la seva tornada. La segona fase és l'elaboració dels recursos que hem comentat, la base de dades, la informació cartogràfica del cens i la memòria descriptiva. A continuació tenen també uns exemples dels resultats de l'explotació d'aquests censos. El primer quadre correspondria a una explotació segons un resum de l'estat de legalització de les activitats. El segon, en forma de formatget, indicaria la classificació segons la tipologia de les activitats. El tercer, aquest quadre, també seria una classificació segons la seva incidència ambiental. I el quart, no sé si es veu molt, és un exemple de cartografia. Com veuen en la llegenda, a través d'uns codis de colors i de formes, amb una simple ullada podríem veure en la cartografia quines són les activitats que es desenvolupen en un determinat carrer, a la seva classificació i el seu estat de legalització. En quant als censos d'activitats, únicament comentar també que tenen penjat a la web de la Diputació una guia metodològica que es va elaborar des de la gerència, en el qual explica resumidament quina és la metodologia que nosaltres fem servir per a l'elaboració dels censos i també que el suport econòmic que s'està oferint per part de la Diputació per a la realització d'aquests censos és actualment el 75% del seu cost. En segon lloc, parlarem d'una altra eina que considerem que pot ser útil als ajuntaments, que és el gestor d'expedients d'activitats, el GEA. El GEA ens ha de permetre la gestió, el seguiment i el control de les activitats. Actualment està implantat ja en uns 80 municipis. La Diputació cedeix el dret de l'ús a aquests ajuntaments i, a més, imparteix la formació als tècnics municipals. En quant a les funcionalitats, actualitzar i explotar la base de dades que prèviament hem obtingut en el cens d'activitats. També crear i mantenir tot el camp d'activitats a través dels diversos procediments. Està preparat tant per la tramitació de les activitats de caràcter amb incidència ambiental com les activitats innocues, perquè com saben la nostra ordenança regula amb dos tipus d'activitats. Evidentment està també tots els procediments d'adequació de les activitats a la LIA, ja actualitzats a la llei 4/2004, decret 50/2005 i la llei 17/2007. Després també ens permet facilitar el control als responsables municipals, gestionar perfils d'usuaris, la gestió dels terminis globals i de caràcter parcial de la tramitació, considerem que és molt necessari ja que estem sotmesos a silencis, periodificar controls i revisions, també mantenir tota la informació que es generi en l'expedient i després incorpora uns 800-900 documents, models de documents que poden ser adaptables per part de cada municipi, que s'autoalimenta amb les dades que nosaltres hem introduït prèviament en la base de dades i que s'emmagatzemen en el que és l'expedient informàtic. Aquesta eina ens permet l'adaptació a les peculiaritats pròpies de cada municipi en quant al carrerer, en quant a les festes locals, en quant als usuaris, si tenen ponència ambiental o no. La creació d'estadístiques, tenen 33 predefinides, però es poden crear de noves. La realització de cerques, considerem que també és molt important en el procés d'adequació. I també la vinculació, al igual que el cens d'activitats, tota la base de dades de la GEA està preparada per la seva vinculació amb el sistema d'informació geogràfica que disposi l'Ajuntament. Aquí tenen un exemple del que seria l'estructura de la GEA. Com veuen, és bastant àgil i intuïtiva, ja que tots els procediments estan configurats mitjançant diagrames de fluxes i a través d'una sèrie de codificació per colors ens van indicant si estem realment dintre de termini o el termini que, tant global com parcial, quin és el estat de tramitació. També cadascuna d'aquestes tasques, aquests quadros, està vinculat, està associat a un document, a un model de document que és adaptable per part del municipi, que s'autoalimenta, com hem dit, amb les dades que prèviament hem introduït. Aquí tenen un altre exemple del que seria l'estructura. La columna de l'esquerra tenen tots els procediments que es poden realitzar sobre aquestes activitats, també les estadístiques. I en quant als compromisos per part de la gerència, a part de la formació als tècnics municipals i la sessió gratuïta, com hem dit, del programa,
No hi ha cap cost. També doncs, actualitzar periòdicament aquesta eina per millorar-la. Estem en contacte permanent amb els ajuntaments que ja tenen, disposen d'aquesta eina per tal de millorar-la. També adequar-la als canvis normatius. Ja hem introduït les modificacions de la llei 17/2007 i ja estem treballant amb el document d'avantprojecte presentat per al departament per preparar-nos per, en el moment que entri en vigor, doncs poder ser els primers de tenir-lo. I després també a donar assistència tècnica i jurídica que es derivi de la tramitació mitjançant el programa informàtic. A la tercera necessitat respon a l'assistència en matèria d'activitats, assistència tècnica i jurídica. El temps que portem són uns 150 ajuntaments els que ja han accedit a aquesta assistència tècnica i jurídica, que pot consistir en una assistència purament puntual via telèfon o via mail. Estem rebent unes 50-60 consultes mensuals, l'elaboració d'un informe tècnic o jurídic, l'assessorament en un expedient concret, l'assessorament en la realització de controls o revisions i l'assessorament en el procediment d'adequació. Intentem que, o la nostra finalitat no és que l'assistència sigui un informe puntual, sinó acompanyar els ajuntaments en tota la tramitació del procés d'adequació i en general en l'aplicació de la LIA, mitjançant un equip especialitzat que intentarà donar respostes tècniques i jurídiques viables i que siguin les més favorables per als interessos municipals. Aquí tenen uns exemples de les últimes assistències efectuades en matèria de parcs eòlics, extractives, temes d'activitats recreatives i la seva problemàtica en matèria de sorolls, de gestió de residus, implantació del sòl no urbanitzable, el procés d'adequació, lògicament també. I per últim, únicament també comentar-los doncs, que en la mateixa línia de col·laboració en el procés d'adequació s'ha iniciat una nova línia de col·laboració als ajuntaments mitjançant el qual els ajuntaments poden sol·licitar la tramitació, el suport en la tramitació íntegra o parcial de determinats procediments mitjançant la figura de l'encomanda de gestió que, com saben, permet a una administració com anar a una altra encarregar la realització d'activitats de caràcter material tècnic o de serveis sense que això impliqui una delegació de competències. Inicialment aquesta encomanda de gestió està prevista per al procediment d'adequació i s'intentarà que posteriorment s'amplia la tramitació d'altres procediments. Considerem que per la encomanda de gestió és bàsic el disposar d'un cens d'activitats. Aquests són els tres productes que nosaltres volíem comentar-los i els convidem doncs, perquè sol·licitin assistència i si de tots o d'algun producte dels que els hem presentat a efectes del procediment d'adequació i millorar la seva gestió.